Què tal? Bon dia. Un dia estrany el que tenim avui a la Comunitat Valenciana. És divendres, estem al mig d'un pont, molta gent té vacances, molta gent està esperant que arribi el cap de setmana per descansar i disfrutar d'aquest horatge que hem tingut els últims dies i sembla que presentarà canvis mínims de cara a la segona part del pont, tant dissabte com diumenge. Potser diumenge tinguem temperatures més baixes, potser demà tinguem alguna tronadeta, però al nord de la comunitat no afectarà per a res la Safor. Abans d'entrar en matèria, volem fer alguna consideració de la primera decena del mes d'octubre, que convindran amb mi que està sent molt càlida. No obstant, si es fixem en les dades, veurem com aquesta línia verda és la que marca la temperatura mitjana habitual, que poden estar al voltant des de 10 graus arreu de tota la Comunitat Valenciana, però sobretot hem de veure les xifres que ens han de fer fins i tot reflexionar, perquè des de l'any 2009 tenim sempre temperatures altes o més altes cada any a la Comunitat Valenciana el mes d'octubre. No obstant, enguany, la primera decena més fresqueta, una miqueta més fresqueta que la de l'any passat i prou més fresqueta que l'any 2013, que va ser el més calorós de tota la sèrie. Una altra anomalia que hauran pogut comprovar si estan disfrutant d'uns dies de vacances o poden acostar-se a la mar és que la temperatura de l'aigua de mar està prou elevada. Veig en este mapa com mostra que la temperatura de l'aigua de mar al litoral de Castelló està al voltant dels 24 graus, al litoral de València al voltant dels 23 graus i de nou al litoral d'Alacant trobem temperatures al voltant dels 24 graus. Hi ha una anomalia d'un o dos graus respecte als valors que seria habitual en aquesta època de l'any. Veiem en el següent mapa, així tenim la península ibèrica i com tenim colors taronja, ja colors verds, que indiquen en l'escala que tenim entre un grau i mig i dos graus per damunt de les valors habituals al mes d'octubre. Dit això, ja comentem l'horatge de les últimes hores, que no té massa història. A les imatges del Meteosat veurem aquests núvols baixos que este matí eren més abundants al litoral i peritoral de la meitat nord de Castelló. També hem tingut algunes boirines en punts de l'interior de València, en punts del sud de València, del nord d'Alacant, però en conjunt per davant un dia amb sol i amb molt bones temperatures. Les temperatures mínimes no ha patit massa variacions o fins i tot en algunes zones han pujat. Destacar aquests 10 graus de mínima que han tingut a Morella, a la comarca d'Esports, d'ahir passem als 12 de fredes, temperatures entre 11, 12, 13 graus a totes les zones més interiors i centrals de Castelló, de València i d'Alacant, les temperatures més fresquetes al voltant de 8 o 9 graus en punts com ara el Racó d'Ademuz o la zona alta de l'Alt Palància. Conforme s'aproximem a la costa, temperatures com els últims dies, al voltant dels 18 o 19 graus a les capitals, i destacar que ha sigut així a la Safor on hem tingut les temperatures mínimes més altes al voltant dels 20 graus. De fet, ha sigut Tavernes de la Valldigna, Gandia, on s'han registrat aquests 20 graus de temperatura mínima, al voltant de 18 graus a Piles i Miramar, a Oliva també hem tingut 18 graus, a la Font d'en Carròs, i en punts de l'interior la més fresqueta és 14 graus de Barx, i pel que fa a les temperatures màximes d'avui, de nou, valors molt suaus al centre del dia, entre els 26 i els 27 graus a la major part de municipis de la comarca. Ens preguntaven este matí que estan a punt de fer-se la presentació de les falleres a la ciutat de Gandia, que quin horatge faria. No cal patir molt per l'horatge, perquè avui hem començat amb alguns núvols a la costa, la temperatura mínima ha sigut de 20 graus, la mar està molt tranquil·la, el vent bufa fluix de xaloc, també es veuran alguns núvols al llarg del dia i esta nit, a les 10, al voltant de les 10, les temperatures començaran a refrescar, però està previst que la mínima al llarg de la nit i matinada, sobretot ja a última hora de la matinada, pugui arribar als 19 graus. Per tant, en el moment de la presentació, bona hora, bona temperatura, amb una miqueta fresquet, però temperatures que estaran al voltant de 21, 22, 23 graus. Fem una breu pausa i tornem amb l'horatge per al cap de setmana. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito.
hem de filar molt prim per parlar d'algun canvi de cara al cap de setmana, canvi que en tot cas no afectarà pràcticament per a res la comarca de la Safor. Veiem en l'esquema de la situació meteorològica com tenim alguna perturbació a l'Atlàntic, al nord del continent europeu, però sobretot hem de fixar-nos en l'anticicló molt potent, molt ferm, situat al centre d'Europa, com a molt destacar esta xicoteta línia d'inestabilitat que demà a partir de migdia i de vesprada farà créixer alguns núvols, fins i tot alguns núvols d'evolució podrien créixer a l'interior de la Comunitat Valenciana, però poca cosa més. Continua destacant i quedant per damunt de lo normal les temperatures màximes. Veig en el mapa de 1.500 metres d'altura per demà com eixi embolsament en l'aire càlid abraça tota la península ibèrica, però també bona part de França, on les temperatures també són prou caloroses per a estar a mitjans pràcticament del mes d'octubre. Amb aquestes condicions, demà destacar les altes temperatures, arribaran a vora els 30 graus al nord de la península, també 29-30 graus a Madrid, fins als 35-36 graus podem tindre la part del centre i occidental d'Andalusia, i de vesprada podran créixer alguns núvols a la zona centre d'Andalusia, al sud, fins i tot a la serralada ibèrica o als Pirineus, que podien deixar algun ruixat, alguna tornada, però en tot cas seran poc importants. Així, a la Comunitat Valenciana, començarem el cap de setmana amb sol, estabilitat, estipis núvols baixos que tenim a primera hora del matí en les zones més costaneres de la comunitat, boires a les zones de l'interior, van desfent-se conforme calfa el sol, conforme va avançant el dia, i de vesprada podem tindre algun ruixat, fins i tot alguna tronada en zones de muntanya, però serà més fàcil que descarreguen a Terol i a Castella-La Manxa que al territori de la comunitat. Així tindrem vents fluixos, variables, la mar molt tranquil·la i les temperatures que continuen marcant o acostant-se als 30 graus a les comarques més centrals i en punts de l'interior, junt a la costa, temperatures entre els 26 i els 27 graus. En principi, demà serà un dia marcat per l'estabilitat, temperatures que no patiran massa canvis, ni mínimes ni màximes, podrien baixar lleugerament les mínimes, baixant un peliu d'aixòs 20 graus que avui hem tingut en punts com Tavernes o Gandia, tindrem presència d'alguns núvols que aniran trencant-se al llarg de la jornada. I també demà són presentacions de falleres. En principi, oratge estable, a partir de la vesprada refrescarà una miqueta, però està previst que de nou, tot i tindre la presència d'alguns núvols, d'oratge estable i assolellat també s'afegisca a aquesta presentació de les falles. De moment, és tot, que acaben de passar. Molt bon dia.